L'Associació de Venedors del Mercat Central de Tarragona t'ofereix El meu mercat. Avui al meu mercat descobrim un altre cop l'ànima del Mercat Central de Tarragona, un bocí de la història, les anècdotes i la personalitat dels venedors del Mercat Central de Tarragona. Bon dia, benvinguts a la parada del Peix Tinet. Jo me dic Paquita i sóc la filla de Tinet. El meu pare era l'Agustinet. El seu pare ja es deia Agustí, ell era el petitet, li van posar Agustí per Agustinet. Però quan va conèixer la meva mare, un xic tan eixerit, Tinet, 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 i Tinet se va quedar. I ara el papa no hi és, però jo no li tinc de canviar el nom, no? Tinet, peixateria Tinet. Tota la vida treballant al mercat, dels 14 anys venent. Què et sembla? Jo ja vaig començar a vendre peix en la meva àvia Agustantí, o sigui, en la mare de la mama. Tota la vida venent peix. Aquesta companya que diu el teu amic és la meva filla, que és la Núria, que ja també de petiteta que ha venut. Va estar una temporada que no va vendre perquè treballava en un altre lloc. Ara tinc una altra filla que també ha venut a vendre, el que ara està de baixa maternal. O sigui que som una mare i dues filles venent peix. O sigui que el mal que ara les filles han tingut xiquets i de peixateres potser acabarem, però ja som la quarta generació de vendre peix. Què et sembla? Home, jo per mi, excel·lent peixatera és no enganyar la gent. Que la gent te tingui confiança i tu també els hi tens confiança amb ells i els hi pots dir això no ho agafis o agafa això. M'entens? Això és el tracte amb la gent. No és peixatera, xarcutera, carnissera. Això és el tracte que tenim de tindre la gent del mercat amb la gent. La confiança, que això els altres puestos no ho tenen. Mira, veus? Això és un lluç de palangre d'aquests que venen gallegos. Veus? Cada lluç d'aquest fa 1,5 quilos i se'ls hi treu l'espineta, veus? Perquè no hi trobin gens d'espina, per la canalla, per qui sigui. Venen a buscar un gallo pel nen, li trauré les espinetes i li quedarà bé. Si van, no te dic, si van en una gran superfície, van perquè van a fer via, o sigui, ja que estan comprant X coses, doncs compren dues horades o compren... Però si et venen a fer una paelleta d'arròs, has vist la senyora d'abans? Ha vingut a buscar una paelleta per 4. No cal que m'expliqui el que hi té de posar a la paelleta per 4. Doncs jo ja li preparo una paelleta per 4. Nosaltres no podem estar parades esperant que vingui la gent. Tenim de fer, veus? Tenim de fer cosetes perquè ara que no tenim gent, tenim d'anar treballant per quan vinguin les dones, veus? I la primera que vingui, si té ganes de seitó, això mateix, feina feta. El que no se pot estar és parat que et vinguin la gent. Ara li dic, Núria, pesa'm 1 quilo de seitó per netejar, i ella, pam, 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 com la jefa és la jefa, m'entens? Doncs mira, ara és l'època que aquí a Tarragona fan la veda de l'arrossegament. Peix petitet aquí a Tarragona no n'hi ha, només hi ha peixos de les peces, que agafen pops de roca, tot aquest gènere ara aquí a Tarragona se pesca, no en tanta quantitat, ara passat Sant Pere ja en tornen a pescar. I ara tenim de portar peix, veus, de Sant Carlos de la Ràpita, peix del nord, peix gallego. De varietat n'hi ha, el que passa que falta la miqueta de peixet tan boniquet d'aquí a Tarragona, pescadet d'ahir i venut avui. Ni que aquest sigui també fresquet, doncs la gent els llama el peixet més petitet, palaietes, m'entens? La gràcia del peix és acabar. Ara el peix en mal estat no hi ve, perquè és molt fresc, cada dia n'arriba de peix, o sigui, no és un peix que es fa vell, que ja és vell, no, arriba cada dia el peix fresc. Ni que sigui gallego, el peix arriba cada dia, no es té per què fer feio. Es fa feio perquè se'ls hi fa vell a la parada, però la gràcia és saber el vendre.
La gràcia és acabar el peix. M'entens? Per això es fa feio el peix. No és que sigui feio perquè el porten feio. Se'ls hi fa feio perquè no se'ls hi acaba. M'entens? L'Associació de Venedors del Mercat Central de Tarragona t'ha ofert El meu mercat.